arribat fins aquí? M'ha xutat un nen. A mi també m'ho va fer. Tu, què fas aquí? Au! Vols venir a casa meva? Vale. Mira, mama, es diu Neikae. Hola, jo sóc la mare de l'Adrià. Jo em dic Neikae. Ai, que te l'has de l'aire condicionat! Ho fem per baixar-te de l'aire condicionat. Adrià, porta'm una cadira. Aquí queda. I ara què fas? Ai, ja la tinc. Estàs bé? Sí. Aixeca't. Ara torno, que haig de fer molt de quaderns de matemàtiques. Vale. Para, que ets molt gros. Mare, m'ho corregeixes? Ui! Uf, Déu-n'hi-do les coses que t'han passat. Sí, moltes. M'agradaria tornar a casa? M'agradaria molt, però és impossible perquè ningú em pot tornar al cel. Doncs jo sí que puc. Et construiré un coet. M'encantaria, però com el fabricarem? Doncs jo te'n construiré un. Saps per què? Perquè tinc una habitació plena de trastos vells. Gràcies per tot, Adrià. Si veus el meu pare, digue-li que estem bé. Et trobaré a faltar. Tot això ha sigut un somni? L'aventura de la Neikae. Escena 1, pla 1, presa 3. Acció! L'aventura de la Neikae. Escena 1, pla 3, presa 42. Acció! La siren massa cap aquí, Petallem. L'aventura de la Neikae. Escena 2, pla 3. Presa 14. Calleu, va, calla. Escena 1, pla 2, presa 1. Acció! Tallem. Calla. L'aventura de la Neikae. Escena 2, pla 1, presa 2. Acció! Au! Què és aquest món tan gran? Tallem. L'aventura de la Neikae. Escena 3, pla 4, presa... Corte. Què? No es veu la... No es veuen els... Corte. L'aventura de la Neikae. Escena 2, pla 5, presa 2. Acció! Tallem. L'aventura de la Neikae. Escena 4, pla 1, presa 11. Acció! Tallem. L'aventura de la Neikae.
escena 5, Talleu. pla. Talleu. L'aventura de la Necae. Escena 5, pla 2, presa 9. Acció! Mare, estàs bé? Sí. Vaig a fer deures, que tinc molts deures de matemàtiques. Ara tot, vale. L'aventura de la Necae. Escena 2, pla. Tallem.